I ara quan parlava anava pensant, no? Diu, tot l'independentisme s'ha copiat de l'independentisme del SAT, no? I això té molt mèrit. I solidaritat, doncs, tenim un mèrit no tan important com el d'haver-se copiat tot l'independentisme de l'independentisme del SAT, però tenim el mèrit de que tothom s'ha copiat del nostre eslògan electoral, del Catalunya sí. Llavors és un mèrit més modest, si voleu, però també indica aquesta idea del candidat més temut, la força política més temuda, el projecte polític més temut, de que d'una manera o altra han volgut apropar-se al concepte o als conceptes que han anat generant Solidaritat Catalana per la Independència en aquests 2 anys. Recordeu que fa 2 anys ens deien que érem l'independentisme express, que érem l'independentisme atabalat, que tot ho volia per un dia per l'altre, i que per tant no valia la pena votar-nos, que el que valia la pena era votar aquest independentisme més formal, que fa les coses a poc i bona lletra, consolidant majories socials, aquell independentisme que ja fa molts anys que està fent això, però que pretenia durant molts més anys anar-ho fent, i que per tant el que havien de fer era un vot útil cap a aquest independentisme. I ves per on, 2 anys després, ara resulta que sí, que efectivament Solidaritat tenia raó i és l'independentisme que cal, però també cal votar un altre independentisme perquè Solidaritat ja veurem què passarà, ja veurem si entrarà al Parlament, ja veurem... Clar, tot això recolzat sobre aquelles prediccions que fa un grande d'Espanya, Conde de Godó, Javier de Godó, editor de La Vanguardia espanyola. Llavors, resulta que a Catalunya encara tenim aquesta espasa de Damocles que la conformació de l'opinió publicada, que pretén convertir-se en opinió pública, però que no deixa de ser opinió publicada, està feta encara i està en mans d'encara d'un grup Godó que té com a president i com a editor un grande d'Espanya, Conde de Godó, Javier de Godó. I aquests, hereus del franquisme, aquests que encara defensen uns determinats interessos, que evidentment com a grande d'Espanya és continuar sent Catalunya dins d'Espanya, són els que estan fent veritables esforços i dedicant una veritable inversió des del punt de vista comunicatiu a aquesta tasca. Però no els hi sortirà bé l'aposta. No els hi sortirà bé l'aposta perquè el poble català existeix. I això és el que sempre els desquadra. Tot és perfecte, excepte que hi ha el poble català. Diu, qué bé que aniria. Com deia Quevedo, diu, el único problema que tiene Cataluña es que existen los catalanes. Diu, si no, fantàstico, clar, fantàstic tot, no? Les nostres mars, les nostres muntanyes, la nostra gastronomia, la nostra cultura, l'únic problema que hi ha als catalans. Bé, per què els fallarà? Perquè ja els va fallar l'11 de setembre. Aquestes eleccions del 25 de novembre, algú dubta que s'han convocat perquè va haver-hi una gran manifestació l'11 de setembre que vam exigir col·lectivament la independència? Oi que és evident que s'han convocat perquè l'11 de setembre col·lectivament vam exigir la independència? Doncs fem-nos la pregunta. Els que han convocat aquestes eleccions del 25 de novembre volien que l'11 de setembre exigíssim 2 milions de catalans la independència? Perquè resulta que a mitjans d'agost, suposo que tots veu estar alerta, el president de la Generalitat de Catalunya ens va reclamar als catalans i ens va demanar als catalans que ens manifestéssim l'11 de setembre pel pacte fiscal. O no ens en recordem ja d'això? I va demanar, ens va instar, manifesteu-vos pel pacte fiscal, perquè això em donarà força per anar a negociar amb Mariano Rajoy el 20 de setembre, que ja tinc una reunió convocada, em donarà força per anar allà i aconseguir que obrim una comissió negociadora sobre el pacte fiscal. I això és el que ens va reclamar. I va haver-hi la gent amb coratge del nostre país, organitzada a través de l'Assemblea Nacional de Catalunya i dels partits independentistes, que van dir, ni parlar-ne. Aquesta manifestació és per la independència. I ja n'hi ha prou dels eufemismes. I ja n'hi ha prou de fer passar bou per bèstia grossa, perquè això ja ens ho van fer el 10 de juliol de fa 2 anys. El 10 de juliol de fa 2 anys, que ens vam manifestar també per la independència, quan va acabar aquella manifestació ens van dir una gran manifestació per protestar contra la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut. I ja ens la van fotre. Quan allà ens vam manifestar per la independència, no per protestar davant de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut. I aquest 11 de setembre ens anaven a fotre una altra vegada. I anaven a fer el relat
gran manifestació pel pacte fiscal, que era el que defensava Mas i Duran i Lleida i Joan Ortega, que encara a la nit de l'11 de setembre insistia en això, després ja la van fer callar, etc. Dies abans d'aquella manifestació, dies abans de la manifestació de l'11 de setembre, el president de la Generalitat, Candidat Mas, ens va anunciar en el poble de Catalunya que ell no vindria. I no va venir. I no va venir perquè, com que havia demanat que fos pel pacte fiscal i va ser per la independència, va dir, la independència no és el projecte de tots els catalans, jo sóc el president de tots els catalans, no puc assistir a una manifestació que no és de tots els catalans. Però com va veure la força que anava agafant aquella mobilització, al cap d'un parell de dies ens va anunciar el següent, i és que ell no vindria amb cos, però que ens enviaria l'esperit. I així és com va dir, jo hi seré amb esperit. I tots vam veure l'esperit de Mas present entre nosaltres a la manifestació. Això és seriós? Això és... Quan vols liderar un projecte polític fas això? O és perquè va haver-hi 2 milions de persones que llavors van dir xato, canviem de guió ràpid, reunim-nos aquesta nit i l'endemà sortim dient que això del pacte fiscal ja no es veu tan clar com es veia, que ja veiem com Espanya ha tornat a tancar les portes i parlem d'estat. I situem tota la dinàmica del catalanisme i com a projecte polític amb la idea d'estat. I així va ser. L'endemà i el dia següent, etc., es va començar a parlar d'estat. Ja no només des de Solidaritat Catalana per la Independència o des d'altres projectes polítics, sinó també per part de Convergència i Unió. Com valorem des de Solidaritat això? Doncs bé, ho valorem positivament. El poble de Catalunya ha aconseguit que tot el catalanisme, des de Convergència i Unió fins a Solidaritat, passant per les altres forces polítiques, a hores d'ara diuen que l'objectiu que necessita el nostre poble és l'Estat. I s'han convocat unes eleccions aquest 25 de novembre. I aquestes eleccions del 25 de novembre, que d'alguna manera sepulten els intents d'encaix amb Espanya, de moment, digue'ls-hi pactes fiscals, digue'ls-hi estatuts, digue'ls-hi els 5 pactes fiscals anteriors o l'estatut anterior del 79, aquestes eleccions que sepulten aquest projecte d'encaix amb Espanya són una oportunitat d'or que tenim el poble de Catalunya per encertar-la d'una vegada per totes. Per encertar-la d'una vegada per totes. Deia Churchill que un poble només escull el camí correcte després d'haver provat tots els incorrectes. Jo el que espero és que el 25 de novembre escollim el camí correcte i que no tornem a intentar apostar per un altre camí incorrecte. Per això és una oportunitat d'or, perquè la podem encertar, però també ens podem equivocar. Encara pot ser que tornem a intentar un camí incorrecte. I per això l'hem d'encertar, hem de guanyar aquesta segona part del partit de la independència que va començar l'11 de setembre. Perquè, tot i que el catalanisme hem agafat la idea d'estat, hi ha unes quantes coses que hem d'aclarir en aquestes eleccions, perquè amb això no n'hi ha prou. És condició necessària? Segur. És condició necessària, parlem tots d'estat. Però és condició suficient? No, no és condició suficient. En primer lloc, Solidaritat Catalana per la Independència el que aportarà en aquestes eleccions com a condició suficient és claredat. De quin estat estem parlant? Comencem a parlar en propietat. De quin estat estem parlant? D'un estat independent, com aposta Solidaritat Catalana per la Independència, estat independent, és a dir, un estat que demanarà l'entrada a l'Organització de les Nacions Unides, que és allà on està en el club dels estats independents, o anem a apostar per un estat propi, com diu Mas, i que Duran interpreta com un estat propi confederat a Espanya, com Baviera a Alemanya o com Massachusetts als Estats Units. Anem a parlar d'una independència normal o anem a parlar d'una interdependència? Anem a parlar d'una independència clàssica, com totes, o anem a innovar en la ciència política? Diuen, no, nosaltres no volem una independència clàssica. Doncs, xato, totes són clàssiques. Totes les que s'han fet
ja només pel fet que s'han fet, són clàssiques. És a dir, pertanyen a quelcom que ja ha passat, clàssic. Aclarim-nos. Aclarim-nos d'una vegada per totes. Ahir estàvem al debat de TV3 i jo no em vaig treure l'aigua clara. No sé si el vau poder veure amb els altres candidats. Jo deia, escolta'm, però què anem a fer? Anem a fer un estat independent o no? Perquè clar, aquí resulta que el Duran i Lleida t'està dient que no veu Catalunya sense Espanya. I aquest senyor no és un marginal a dins de Convergència i Unió, és el secretari general. És el secretari general de la Federació de Convergència i Unió. I resulta que en un mateix projecte polític conviuen aquells que pretenen liderar el front del no, Duran i Lleida, que diu no veig Catalunya sense Espanya, quedarem fora de la Unió Europea, no hi ha res a fer, hem d'anar cap a una confederació amb Espanya, amb aquell que pretén liderar el front del sí, que és Mas, que diu estat propi, juga amb els eufemismes, sembla que vol dir independència, i com dirien al País Valencià és, che, organitzeu-se. Poseu-vos d'acord, o sí o no. I en qualsevol cas, si en un mateix projecte polític conviuen els del no i els del sí, escolteu, això pot embarrancar en qualsevol moment. Això en qualsevol moment pot bloquejar-se, pot quedar aturat, perquè no sabem ni controlem la correlació de forces que hi ha allà dins. No sabem com s'organitzen, com es distribueixen, a qui representa Mas, als Abertis, a les caixes, a tots els poders fàctics que viuen de la dependència política, als Condes de Godó, a les Vanguardies i companyies. No sabem exactament sobre quin pes es recolza Mas, no sabem realment quines voluntats clares hi ha allà dins. I ens podem emportar una sorpresa en qualsevol moment. Excepte que no tinguin més remei que fer-ho. I perquè no tinguin més remei que fer-ho, cal que l'independentisme, que parla clar, que ja ho ha fet, perquè ja vam presentar la llei de declaració d'independència en el Parlament de Catalunya, que l'independentisme, que s'ha trencat la cara durant aquests 2 anys, en els moments difícils, quan ens deien que l'independentisme express no calia, que podíem anar massa ràpid, que eren monotemàtics, que l'independentisme, que ho ha tingut clar, que té les mans lliures i que ho tornarem a fer, estigui fort en el Parlament de Catalunya, per posar damunt de la taula que el projecte del que estem parlant és independència, és estat independent. Segona qüestió, la de la consulta. La de la consulta que diuen que convocaran en aquesta propera legislatura. Ahir jo em vaig sortir molt preocupat d'aquell debat, perquè el Turull, que era el representant de Convergència, va dir, bé, nosaltres farem una consulta per decidir el futur de Catalunya. I, en acabat de les eleccions, convocarem a totes les forces polítiques, ara també sindicats, per pactar la pregunta que farem al poble de Catalunya. I dic, com? Això no és la Fundació Carter, no?, que agafa les forces polítiques i mira a veure si es posen d'acord. Això no és l'Organització de les Nacions Unides que agafa les forces polítiques, fa d'intermediari que es posin d'acord. Estem a les portes d'unes eleccions. Cada partit polític ha de presentar el seu projecte polític a la societat catalana. Cada partit polític li ha de dir al poble de Catalunya quina és la pregunta concreta que farà en el cas que hi hagi un referèndum, si és que obté prou força. I una vegada dins del Parlament de Catalunya serà en funció de la força política que hagi aconseguit cada partit, que llavors prevaldrà una pregunta o prevaldrà l'altra. És d'això, no, que estem parlant? És d'això. Per tant, solidaritat, què és l'aportació que fa? Escolteu, nosaltres portarem com a pregunta en el Parlament de Catalunya, està vostè d'acord que Catalunya esdevingui un estat independent? Aquesta és la pregunta que nosaltres portarem. Els altres només es comprometen a convocar-nos a una reunió i a veure què passa. No podem anar a unes eleccions amb aquesta precarietat conceptual, amb aquesta precarietat de missatge polític. Alex Salmond es va presentar a Escòcia a les eleccions comprometent-se davant del poble escocès a que si ell resultava vencedor convocaria un referèndum sobre la independència. Va aconseguir guanyar, va aconseguir majoria absoluta i què ha fet? Convocar un referèndum sobre la independència. Això és la coherència. Això és la connexió entre els compromisos electorals i l'acció política. Això és el que fa que la ciutadania no s'allunyi de la política. Això és el que fa que la ciutadania no menysprei la política, que una vegada ha aconseguit el poder o que una vegada han passat les eleccions se n'oblida dels compromisos que abans havia estat adoptant. Bé, això és el que nosaltres des de Solidaritat ens comprometem. Nosaltres portarem un referèndum d'independència.
i ho portarem com a primera llei que presentarem en el Parlament de Catalunya, serà la convocatòria d'un referèndum d'independència. I com més força política tingui això, més força tindrà la convocatòria d'un referèndum d'independència i més claredat hi haurà. I la tercera qüestió fonamental. Prou d'anar els catalans amb el lliri a la mà. Ja estem cansats. De plans B, de plans C, de plans D, de plans E i fins al Z. Perquè sempre ens passa el mateix. Anem cap a fer un estatut d'autonomia a Catalunya. I tots sospitem que Espanya ens dirà que no. I se li pregunta qui l'impulsa. I què farà quan Espanya dirà que no? Tenim un pla B, però no el podem explicar. I què passa? Res. Convocatòria d'eleccions. Anem a fer un pacte fiscal amb Espanya. Reclamem la força del poble de Catalunya, això fa 2 anys, reclamem la força, sí, també ho feien així, reclamem la força del poble de Catalunya per anar cap a un pacte fiscal. I quan Espanya es digui que no, què faràs? Convocarem eleccions. Ja hi tornem a ser. I ara anem a fer una consulta al poble de Catalunya, com va fer Ibarretxe ja fa un temps. Convoquem una consulta al poble de Catalunya. I quan Espanya et digui que no, què faràs? Ja ho veurem. Prou, no? Prou. Quan Espanya ens digui que no, presentarem una declaració d'independència al Parlament de Catalunya perquè el Parlament de Catalunya declari la independència una vegada per totes. Perquè ja n'hi ha prou de no explicar què fem davant d'aquells projectes que necessiten l'autorització d'Espanya. Alguna vegada podrem presentar en el poble de Catalunya un projecte que quan Espanya digui que no, el podem fer igualment i de totes? Doncs la resposta és sí. I la resposta és la de Solidaritat Catalana per la Independència, que presentem un projecte que és, quan Espanya digui que no a la consulta, perquè si algú tenia algun dubte, ja us ho anunciem ara, Espanya dirà que no a la consulta, presentarem una declaració d'independència en el Parlament de Catalunya perquè es pugui votar. I d'acord amb quina legalitat? Doncs d'acord amb la legalitat internacional. Perquè ho ha fet la República Txeca, perquè ho ha fet Eslovàquia, perquè ho ha fet Kosovo, i perquè el Tribunal Internacional de l'Haia, amb una sentència recent, va declarar com a legítima la via de la declaració d'independència en el cas que no es pogués, perquè ho impedeix l'Estat, la convocatòria d'un referèndum. I si volen no poden bloquejar aquesta consulta d'aquest referèndum. Acaben de prohibir votar 150.000 catalans que estan a l'estranger. O no ens hem assabentat d'això? Ho acaben de fer a 150.000 catalans. Li acaben de prohibir votar. I un referèndum, una consulta que necessita jutges i secretaris d'Ajuntament i 15.000 funcionaris públics, evidentment, si l'Estat s'hi posa, i no tenim cap pretensió que hi hagi 15.000 herois funcionaris públics desacatant la llei i fent-se insubmisos, perquè a més una consulta o un referèndum d'aquestes característiques no seria reconegut per la comunitat internacional perquè no hi hauria garanties perquè es pogués fer bé, ho poden bloquejar. Llavors no podem anar, com sempre, a pit descobert. I nosaltres presentem un esquema clar, i és, si bloquegen la consulta, convoquem declaració i presentem declaració d'independència. I ahir jo vaig insistir molt de dir-li al representant de Convergència, tu votaràs que sí a la declaració d'independència quan la presentem al Parlament de Catalunya? I em va dir, bé, si no ens deixen fer la consulta, que probablement no ens deixaran fer, això la honestedat aquí la va tenir, va dir probablement no ens la deixaran fer, llavors, en lloc de sortir 2 milions de persones del carrer, sortirem 3 milions de persones del carrer. Jo vaig pensar, ja només queden 4 pactes i 4 consultes més per arribar als 7 milions i mig de catalans que sortirem al carrer. Perquè clar, si anem a 1 milió de frustració, per cada frustració 1 milió més, doncs al final 7 milions. I quan siguem als 7 milions i mig, llavors què passarà? Ja no, clar, podem convocar un altre, és a saber, perquè la imaginació de l'autonomisme no té límits. Prou ja. I va dir, és que necessitem que ens donin un cop de porta als morros perquè així guanyem més gent que se suma a la causa. I jo li vaig dir, és que a mi em sagnen els morros. Sí, jo és que no necessito cap més de porta als morros, és que a mi em fan mal. Ja. Jo no vull que em tornin a donar un cop de porta als morros, ja m'he tingut, però jo vull ja la independència. Bueno, doncs qui no vulgui més cops de porta als morros, que ens voti. I qui no ho faci que sàpiga que estan preparant la propera cop de porta als morros. Què és? Convoquem la consulta, ens diuen que no, sortim 1 milió més al carrer i convoquem eleccions. A veure si ara ja aconseguim la majoria absoluta, que ja... Nois, ja cansa, que no us la doneu tan ràpid. Crec que val la pena
que d'una vegada per totes els catalans fem un gest de valentia i de fermesa. I que anem per la via ràpida. Fa 2 anys ja ho vam plantejar i vam tenir un suport bo. Nosaltres estem contents. I ara és el moment que aquest suport sigui més ampli. Perquè pensem en una cosa. Per què a La Vanguardia i els Godós i les Caixes i tots aquests els agradaria que Solidaritat Catalana per la Independència no hi fos en el Parlament? Per què els agradaria que no hi fossin? Perquè llavors ningú presentaria tots aquests projectes. Quan ens diguin que no la consulta, si Solidaritat Catalana per la Independència no està al Parlament, qui presentarà la declaració d'independència? Qui? S'us acudeix algú? Quin partit la presentarà? Ningú. Perquè ja els anirà bé. Tornar a convocar eleccions i guanyar temps. Què us penseu que allà pateixen gaire la crisi? Allà els fills no se'ls en van a Austràlia, a Nova Zelanda a treballar, Allà no se'ls en van al Brasil a treballar, Allà els col·loquen a la Generalitat. Què us penseu que allà els sous són els del salari mig? Hem presentat propostes per retallar els sous dels diputats un 20 o un 30%. Ens han votat tots en contra, tots. I cap mitjà de comunicació ho ha tret. Allà està molt bé. Allà està molt bé poder influir a Madrid. Influir a Madrid vol dir que les lleis les adapten tal com els va bé. Les concessions d'autopistes més rendibles d'Europa, sabeu quines són? L'AP7 i l'AP2. Són 2 concessions d'autopistes espanyoles, perquè l'AP7 i l'AP2 són autopistes que travessen i traspassen per més d'una comunitat autònoma, que les atorga Madrid. I estan la mar de contents, els de Vertis i els de la Caixa, que els hi atorguin aquestes concessions de peatges. Qui? Els de Madrid. I a canvi veiem els fills de la monarquia espanyola passejant-se per la Fundació de la Caixa de Pensions, passejant-se per la pròpia Caixa de Pensions, els hi financen el vaixell, que no pot tenir altre nom més apropiat que Bribón. Com a mínim, això són honestos, i que paguem, qualifiquem-lo. I així és com va la història. I no volen que s'acabi. Els hi fa recança. Saben que s'acaba, saben que s'esgota aquest món, saben que arriba una altra hegemonia independentista de nous grups socials, de gent treballadora i classes mitjanes i professionals liberals. Ho saben, però faran durar tant com puguin el món del qual ells han viscut i del món del qual ells s'han beneficiat. I nosaltres qui som? Els que volem tancar el més aviat possible aquesta etapa. Perquè és avui que Catalunya pateix. Quan nosaltres diem que la llei de referèndum d'independència la volem pel 2013, màxim 11 de setembre del 2014, és perquè és avui que Catalunya pateix. Ens hem manifestat l'11 de setembre perquè és avui quan hi ha 840.000 aturats al nostre país. Fa 2 anys n'hi havia 600.000, avui n'hi ha 840.000. Avui hi ha més d'un 50% d'atur juvenil. És avui quan els nostres joves han d'emigrar a l'estranger perquè aquí no troben feina. És avui quan passa tot això. És avui que necessitem que aquest procés culmini el més aviat possible. Perquè si no li donem temps a Espanya a reaccionar, li donem temps a Espanya a posar-hi la falca, li donem temps a Espanya a generar el discurs de la por, li donem temps a Espanya a organitzar-se, li donem temps a Espanya a debilitar-nos, a intentar-nos dividir. El temps juga a favor nostre si anem ràpid, però a favor d'Espanya si aquest procés es dilata, no en tingueu cap dubte. No en tingueu cap dubte. I per això nosaltres ho hem de tancar el més aviat possible. El vot de solidaritat és això. És un procés clar d'estat independent, és un procés nítid de referèndum d'independència i és un procés que cronològicament accelera la història, que és convocar-ho 2013-2014. Com ho fa Escòcia, que aquí no estem sent tampoc molt originals, ni estem anant massa més ràpid que els altres, com ho fa Escòcia, que ha convocat un referèndum a la tardor del 2014. Per tant, vol dir que en els tempos de la comunitat internacional s'ajusta bé al nostre procés perquè entra dins de la mecànica d'Escòcia, entra dins del procés d'Escòcia. I això és molt bo per Catalunya. És una oportunitat que no podem perdre, perquè si el problema que té Europa esdevé un problema múltiple, si el problema que té Europa de secessions dins de la pròpia Unió Europea esdevé múltiple, és més fàcil trobar una solució europea a un problema múltiple.
Com sabeu, Europa, quan fa una incorporació de nous estats, com sabeu, quan Europa amplia, el que fa és incorporar-ne uns quants de cop. Ho fa a tongades. En una tongada en van entrar 10, després n'entren 4, després n'entren 2, però sempre són incorporacions múltiples, perquè d'aquesta manera poden ajustar millor tot el que són els tractats comunitaris. Doncs el mateix ens ha de passar en aquest procés. Hi ha Escòcia, hi ha Flandes, hi ha Catalunya, aprofitem aquest moment històric. No perdem el tren d'aquest referèndum d'independència que s'ha convocat a la tardor de l'any 2014. I aquí és on nosaltres apretarem i aquí és on nosaltres anem a ser garantia d'independència. I també volem ser garantia d'una Catalunya lliure, diferent a la que plantegen els qui ara volen impulsar aquest procés. Perquè jo us vull fer la següent reflexió. Imagineu que tot va bé. Imagineu que tot va bé. És a dir, que Solidaritat aconsegueix un gran resultat en aquestes eleccions i Duran i Lleida deixa la política. Imagineu que tot va bé. I fem la independència. Fins i tot fem la independència encara que Duran i Lleida es resisteixi a deixar la política. Imagineu que tot va bé. Que tot va bé. Ens hem de posar a construir l'Estat, I algú dubta que la correlació de forces que hi hagi dins del Parlament de Catalunya no determinarà quina serà la forma, els equilibris, la correlació de poders que hi haurà en el nou estat català? Evidentment que la correlació de forces que hi hagi al Parlament de Catalunya determinarà també la distribució del poder, la distribució de la recuperació de l'espoli fiscal que assolirem des de Madrid. I aquí jo us vull fer una miqueta de memòria. Ara van passant els dies i cada vegada han passat més dies i setmanes des d'això. Però va haver-hi una entrevista que li van fer al president de la Generalitat a un programa que es diu Salvados. Tot i que el nom no és molt apropiat, però ell li van fer una entrevista al Jordi Évole i li van preguntar: senyor Mas, amb una Catalunya-Estat, vostè acabarà amb els peatges? I va dir, no. Per tant, aquest d'aquí Vilassar, 43 anys més. No us preparant. Vostè acabarà amb els peatges? No. Vostè acabarà amb les retallades de la sanitat i de l'educació? I diu, no. Diu, vostè acabarà amb el copagament dels jubilats de les farmàcies? Diu, no. Diu, bueno, i la gent es podrà jubilar a 65 anys? I diu, no. I vaig pensar, sort que soc de Solidaritat Catalana per la Independència, si no preto córrer i no em troben fins a Nova Zelanda. No, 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 no. Doncs nosaltres diem sí, sí, sí i sí. Perquè la independència la volem per acabar amb els peatges. Amb aquesta extorsió d'una empresa parasitària que es diu Abertis, que fa 43 anys que ens cobra els peatges, que s'està enriquint a costa nostra, i que aquests peatges ja estan desenes i desenes i desenes de vegades amortitzats, especialment el d'aquí Vilassar. I que aquest any tindrà 1.000 milions d'euros de beneficis. I que el president d'aquesta empresa es diu Salvador Alemany, que resulta que és el principal assessor econòmic del president de la Generalitat de Catalunya, que es diu Artur Mas. I aquest assessor econòmic l'assessora dient-li: per què no privatitzes les concessions públiques de peatge que encara hi ha, que són túnels del Cadí i túnels de Vallvidrera, perquè d'aquesta manera la Generalitat aconseguirà ingressos d'aquesta privatització. I privatitza. I quina és l'única oferta que es presenta per adquirir aquestes privatitzacions de les úniques concessions públiques que immediatament podrien procedir a la gratuïtat? I el secretari general d'aquesta empresa es diu Miquel Roca i Junyent, que sí, coincideix amb el mateix Miquel Roca i Junyent, que era el secretari general de Convergència fa uns anys. I quan negocien l'allargament de les concessions, com la d'aquí, que s'ha allargat bastantes vegades, la concessió d'aquesta autopista, quan s'ajunten a negociar les cúpules de Convergència i Unió i les cúpules d'Abertis, no saben a quin costat de la taula seure's uns i els altres. Perquè són els mateixos. És com si el Josep Guia i jo ens posem a negociar com farem les relacions dins de Solidaritat Catalana per la Independència. Som iguals, no sé com ens organitzarem. Doncs això mateix els hi passa allà dins. I no pot ser, s'ha d'acabar amb tots aquests xanxullos, s'ha d'acabar amb tot això. I amb una Catalunya lliure anem a acabar amb això. I la força d'un determinat independentisme al servei de les classes populars del país, treballadors i classes mitjanes, és per acabar amb tot això. I per agafar aquest espoli fiscal que recuperarem de 16.000 milions d'euros
i invertir-los a la sanitat i a l'educació. Sí, perquè volem acabar amb aquestes retallades, perquè volem tenir una sanitat digna. Ah, clar, si tenim una sanitat pública digna, resulta que llavors hi haurà menys llistes d'espera. I les urgències aniran millor. I la gent no estarà 3 dies en un passadís d'un hospital fent la recuperació. I llavors, clar, la gent... Clar, llavors igual no contrataran tantes mútues sanitàries privades, perquè llavors la gent no haurà de fer tant esforç a final de mes per contractar una mútua sanitària privada. Ostres! I les mútues sanitàries privades resulta que aquí a Catalunya tenen un poder enorme i financien partits polítics. I resulta que un 25% de la població catalana, perquè no vol fer les llistes d'espera, i perquè vol un servei d'urgències, i perquè no vol estar 3 dies en un passadís en un hospital, contracta una mútua sanitària privada, quan a Europa només un 5% de la població contracta una mútua sanitària privada. Aquí ens obliguen, indirectament, moltes vegades sense que arribem a aquestes conclusions, a través d'unes retallades sanitàries i d'una sanitat infradotada, a contractar unes mútues sanitàries privades. Que ja se'n cuiden després per fer determinades apostes i determinades pressions. Per això quan diuen amb una Catalunya independent acabarem amb les retallades, no, clar que no acabarem amb les retallades, perquè queda d'anar tranquil·litzant també uns determinats sectors, per dir-los, no, si després tot continuarà igual, tranquils, tot continuarà igual. No només continuarà igual, sinó que el dia després de la independència, tots aquests ens anunciaran públicament que ells sempre havien estat a favor de la independència. Ja veureu la portada de La Vanguardia el dia després de proclamar la independència. Por fin libres. Bueno, ja ho veureu. Ja ho veureu. I la següent serà, i Artur Mas se compromete a no derogar los títulos nobiliarios. Ja ho veureu, si això anirà per aquí. Per què ha passat sempre? Que el poder es recicla per intentar mantenir-se com a poder. Excepte que tinguem una correlació de forces dins del Parlament que ens permeti posar en marxa una independència al servei del poble de Catalunya, que és la independència que volem. Per això també és important. I tercer i últim, plantar cara al discurs de la por. Des de Solidaritat no posarem el genoll a terra davant del discurs de la por, no en tingueu cap dubte. Perquè el PP està reaccionant amb virulència, està reaccionant posant en qüestió les pensions que cobriran els nostres jubilats, posant en qüestió la nostra pertinença a Europa. I això anirà a més. I hem de dir que ja n'hi ha prou, que Catalunya és un país viable, que tenim el Producte Interior Brut de Dinamarca, que serem un país que ens en sortirem. I a més els hi podem recordar que resulta que Espanya, aquesta super-Espanya sense la qual no hi ha vida econòmica possible, és el territori, és l'estat que més països se l'han independitzat en tota la seva història. En aquests 3.000 anys d'història que diu Esperanza Aguirre que té Espanya, allà per quan va començar Atapuerca, la vida a les coves i setembre, en aquests 3.000 anys d'història que té Espanya, resulta que l'estat al qual se l'ha independitzat més territoris de tota la història de la humanitat, quin és? Espanya. Ells són els que més en saben. Per això també són ells els que tenen més por. Catalunya hem de tenir autoestima, perquè cap dels països que s'han independitzat d'Espanya han volgut tornar a Espanya. A què? A què? A què t'espolin fiscalment? A què se t'emportin l'or quan no hi havia tràfic d'esclaus? A què? Nosaltres volem ser un país lliure i serem un país viable i serem un país ric i ho podrem ser. I ens amenaça molt, ells ens amenacen molt de dir que quedareu fora d'Europa. Doncs mireu, neguem la major, continuarem a Europa. Ara, us dic una cosa, si no ens volen com a europeus, ens tindran com a suïssos. Perquè que ens fan una pena, els noruecs, quina pena, els noruecs malament que ho passen, els suïssos malament que ho passen, els andorrans, un patí dels andorrans perquè no estan a Europa. Ja n'hi ha prou, d'aquesta tonteria. Del que hem de sortir és d'aquesta UE, que és la Unió Espanyola. D'aquesta sí que hem de sortir. De l'altra, hi serem, i neguem la major i hi serem. Però que no ens amenacin ni ens vinguin amb tonteries. Que som un país viable, som un país fort, som un país amb capacitats i ens adaptarem a la situació que ens pertoqui a partir de la nostra independència. I si volen que siguem com Suïssa, serem com Suïssa i ens espavilarem. I si volen que siguem com Noruega, serem com Noruega i ens espavilarem. O sigui que no ens vinguin amb aquests romanços i amb aquestes històries. Per tant, jo us dic que a votar amb optimisme,
a votar per guanyar, ja estem cansats de resistir, anem a guanyar el 25 de novembre i a votar, si us hem convençut el Josep i jo, per Solidaritat Catalana per la Independència. Visca Catalunya Lliure!